T'imagines que cadascú tirarà el seu fem on volguera, de manera descontrolada? T'imagines que ningú passarà a recollir-lo i li donarà el tractament que correspon? No cal que imagines, en llocs del món passa. Sense exagerar, existeix una illa on tot el que ja es fem. Deixalles que de manera descontrolada han format el que hi pots veure. Pensa per uns minuts, quant de fem generes al dia en la teua casa? S'estima que al voltant d'un quilo i mig per persona. Si estos residus els abocaren de manera descontrolada, ocuparíem els nostres espais de fem, perjudicant greument la nostra salut i el nostre medi ambient. La majoria de les activitats que l'ésser humà desenvolupa són generadores de fem. El problema principal consisteix en la quantitat de deixalles produïdes i que, en la majoria de les ocasions, ni tan sols es compta amb espais suficients per a rebre-les. Les grans quantitats de fem afecten el nostre medi ambient. Com? En qualitat d'aire, quan arriben de gasos provenients de la descomposició del fem, del sol, quan són deixalles que s'incorporen a ell, de l'aigua, si són deixalles que s'aboquen a ella, o simplement si són arrossegades per les pluges. Abans de continuar, has de saber que no tot el fem és igual. Tenim el fem orgànic, es genera de les deixalles dels éssers vius, com plantes i animals, per exemple, la pell de la fruita i verdura, les deixalles d'aliments, ossos, les teles naturals, com ara la seda o el cotó. Este fem pot convertir-se en fertilitzants o aliments per a alguns animals. Després tenim el fem inorgànic. Aquest prové dels minerals i productes sintètics, com ara els següents: metalls, plàstics, vidre, cartró, plastificat, teles sintètiques. Estos materials no són degradables. Les deixalles inorgàniques poden reciclar-se o reutilitzar-se. Per això, el nostre paper com a ésser humà en el món del fem és importantíssim. Hem de separar, reciclar i reutilitzar. Quins envasos poden dipositar en el contenidor groc? Botelles i envasos de plàstic, botelles d'aigua, de refrescos, llet, envasos de productes de neteja, botelles de gel i xampú, els gots del iogurt, les fonts de suro blanc, envoltoris de plàstic, bosses de creïlles i altres aperitius, les bosses que ens donen als comerços. Envasos metàl·lics, llaunes de conserva, pots de begudes, safates d'alumini, els tapons metàl·lics de les botelles i els aerosols. Envasos bric, de suc, de llet, vi, batuts, caldos, gazpacho. Apunta, al contenidor groc només envasos de plàstic, llanda i brics. I uns consells, si buides els envasos per complet t'evitaràs males olors, si els plegues ocuparan menys i sobretot reutilitza. Quins envasos poden dipositar al contenidor blau? Envasos i caixes de cartró, caixes de galetes, de cereals, de sabates o ueres de cartró. Paper, diaris, llibres, revistes i bosses de paper que no ens servisquen. Paper usat, publicitat. No tires al contenidor blau el paper d'alumini, els brics, els bolquers, els mocadors de paper brut o cartró i paper tacat de greix o oli. Apunta, al contenidor blau només paper, envasos i caixes de cartró. I uns consells, els envasos de cartró no ocuparan tant i serà més fàcil introduir-los al contenidor si els plegues. Quins envasos poden dipositar al contenidor verd? Botelles de vidre, botelles de vi, cava, licor, flascons, flascons de cosmètics i perfums, pots, pots de mermelada, conserves de cristal. Atenció, les paretes de la llum i tus fluorescents, la porcellana i ceràmica, la pedra, el vidre de finestres o espís, les copes de vidre, els tapons de les botelles o el suro no van al contenidor verd. Recordo, al contenidor verd només botelles i pots de vidre. El
consorci agrupa un total de 52 poblacions, entre les que està la Teua. El consorci s'encarrega de prestar el servei de tractament de residus urbans i de la gestió dels ecoparcs. T'agrada tindre la teua casa neta? Amb aquesta idea va néixer el Consorci Ribera Vallina, amb la idea de mantenir la nostra casa, la casa de tots, neta. El Consorci gestiona el nostre FEM d'una manera molt més econòmica que si ho fera un ajuntament, ja que ho fa de forma conjunta i, per tant, els costos són mínims. Gràcies al Consorci s'acompleix amb l'obligació que té cada municipi de tractar i eliminar els residus que generem a les nostres cases. Perquè el Consorci pugui treballar pel manteniment del nostre entorn, s'ha establert una taxa de tractament. Nosaltres paguem perquè el Consorci gestiona de forma controlada i responsable els residus. El Consorci té com a bandera les tres R's. Què és això? Et preguntaràs. Una R significa reduir. La segona, reutilitzar. I per últim, l'altra, reciclar. I ara et preguntaràs, com ho fa el Consorci? Per tractar els nostres residus existeixen unes instal·lacions. En primer lloc, i per tal d'aprofitar al màxim els recursos continguts en els residus de les nostres llars, residus recuperables i els problemàtics, el Consorci disposa d'una xarxa d'ecoparcs que gestiona el Consorci. L'ecoparc és un espai per a la recollida selectiva de residus domèstics que no es poden tirar als contenidors tradicionals. A més, l'ecoparc és un servei públic i gratuït. Els seus avantatges: s'eviten els abocadors incontrolats i es guanya espai en els controlats. Es recuperen matèries primes per a fer nous productes. No provoca soroll ni olors. Garanteix el tractament adequat de tots els residus. S'estalvien molts recursos naturals. Ara ve la gran pregunta. Què podem portar a l'ecoparc? Residus recuperables, electrodomèstics, jardineria, mobles i fusta, paper i cartró, textil, vidres, metalls, enderrocs, plàstic transparent i opac. Residus problemàtics, residus perillosos, fluorescents, frigorífics, olis, piles, bateries, radiografies o medicaments. Els ecoparcs que gestiona el Consorci actualment en són 23 i es crearen per donar servici al seu municipi. No tots els municipis del Consorci en tenen un, encara que aquest era l'objectiu en un primer moment. Com este fet suposa un cost molt elevat per als municipis menuts, el Consorci ha aprovat la universalització de l'ús dels ecoparcs. Este fet significa que cada veí dels 52 municipis del Consorci pot fer ús de qualsevol ecoparc de la xarxa. Tu, com a veí o veïna, podràs portar els teus residus a l'ecoparc que consideres oportú, sense importar quina és la teua població, sinó la teua conveniència. A més, s'afegiran instal·lacions mòbils per tal d'arribar als municipis que no en tenen. Altre servici del Consorci és la planta de tractament de matèria orgànica ubicada a Guadassuar. En les seues instal·lacions es recuperen materials i s'elabora compost amb la fracció orgànica. Les instal·lacions de compostatge de la fracció orgànica han sigut recentment renovades i compten amb la millor tecnologia disponible. Així tot va a refer-se la part de selecció de materials construïda ara fa 20 anys. Amb aquesta inversió, la planta podrà reciclar més i millor. A hores d'ara, la planta del Consorci ha de transportar els residus que no es poden aprofitar, els rebutjos, a més de 130 quilòmetres, on es troba l'abocador més pròxim, amb capacitat i garanties mediambientals. Per este motiu, el Consorci vol construir un dipòsit ecològic comarcal per a tractar aquests rebutjos. Un dipòsit que a més permetrà reduir el cost econòmic i ambiental del tractament d'estos residus. És a dir, pagarem menys perquè ens estalviarem diners en el transport.
El dipòsit ecològic és una instal·lació pionera a la Comunitat Valenciana, és a dir, fins al moment no existeix cap amb les mateixes característiques. En canvi, a Catalunya, aquest model ja està en funcionament, sent tot un referent a la zona i per a la resta del país. Cal esborrar tots els conceptes que tenim del clàssic abocador, un forat on tirem les deixalles i que s'ompli de gavines i desprèn olor. Esta nova instal·lació que s'ubicarà a Guadassuar resta a veure amb ell. Primer has de saber que el sistema per a transportar el rebuig a aquest dipòsit és completament distint. El rebuig resultant del procés de tractament es compacta amb una premsa i es retractila amb aquesta màquina que veus, formant aquesta bala de plàstic. Aquestes bales en plataforma són traslladades al dipòsit, que consisteix en una fossa o clot impermeabilitzat amb diferents capes de distints materials, com ara làmines de polietilè d'alta densitat. També l'argila juga un paper molt important. Gràcies a aquestes capes s'impedeix que residus entren en contacte amb el terreny natural, evitant la contaminació de l'aire i de l'aigua. Cal tindre en compte que els rebutjos van embalats amb aquest plàstic, evitant la fermentació. És a dir, l'oxigen no entra en contacte amb la matèria que hi ha dins, encara que cal tindre en compte que la matèria orgànica no supera el 15% de la seva composició, així ho recull la llei europea. Per tant, no tenim olors ni lixiviats. Aquesta és la qualitat del dipòsit, ni una sola gavina s'acostarà i tampoc tindrem problemes d'insectes. A més, has de saber que pel que fa a la seguretat de la instal·lació, aquesta és molt elevada. Hi ha sistemes de control que permeten detectar qualsevol incidència en el medi ambient. El procés per a dipositar les bales és el següent. Estes arriben a la instal·lació i són dipositades de forma ordenada en filera. La manera de fer-ho és la que hi pots veure. Les bales van sobreposant-se i cada dos fileres es cobreix amb terra. Aquest serà el lloc definitiu de les bales. L'argila aïlla la zona i sobre ella es dipositen noves bales fins a arribar a cobrir tot el clot que hi veus. Sobre ell, finalment, hi haurà una zona verda. Aquest és l'aspecte que hi presentarà, al final del seu procés, el dipòsit ecològic a Guadassuar. Jo lluite per la terra, i tu?